Magí de les Timbales, de Josep Maria Palato i Ruiz. Un home que va néixer a Tarragona l'any 1911, on va iniciar els seus estudis musicals a l'Escolaria de la Catedral, amb professors com mossèn Salvador Ritort. Però davant les seves aptituds aviat va passar a desenvolupar la seva formació a Barcelona i a Madrid. Allí va poder iniciar una destacada carrera com a músic militar, dirigint diverses bandes i actuant alhora com a professor d'oboè o orquestres civils. Després d'un intent infructuós de refer la banda municipal de Tarragona, cosa que li hauria permès tornar a la ciutat, l'any 1960 va rebre l'oferta de dirigir una de les bandes més importants del moment, la Primitiva de Línia, amb la qual va aconseguir nombrosos èxits i fou reconegut com un dels directors més importants. Mai, però, va deixar d'estar vinculat amb Tarragona, a la qual venia sovint i, de fet, sempre va mantenir el seu pis ben a prop d'aquí on som, al carrer Maria Cristina. Alguna d'aquestes visites van ser al capdavant de la Primitiva de Llíria, l'última de les quals, el 1973, la ciutat li va retre l'homenatge i ell va estrenar la versió per a banda de la Sardana amb Magí de les Timbales, que prèviament havia dedicat a la cobla la principal del camp. El 1982, però, va rebre un homenatge dels sardanistes, amb motiu del desè aplec Ciutat de Tarragona, que aleshores se celebrava a un altre lloc proper aquí, al Parc de Saavedra, organitzat pel Casal Tarragoní, encara que l'homenatge es va haver de traslladar a les voltes del Pallol a causa del mal temps. Tot i que ja era gran i estava malalt, de fet va morir l'any següent, va tenir l'ànim d'escriure a mà les partitures de direcció de la sardana Magí de les Timbales per tal que la cobla la preparés convenientment. I a més em va escriure una de nova que es va estrenar aquest dia. Tu i jo. Entre tu i de Tarragona, jo ell mateix, el mestre Malato. Ves aquí aquesta estima que va tenir sempre per Tarragona. Comencem, doncs, amb aquella sardana que porta el nom d'un personatge que amb aquest nom, des del 1817, ha estat al capdavant del seguici de la ciutat, fins i tot en els anys de màxima decadència de les festes. Ateses les característiques de la composició i de la feina que fa el Magí de les Timbales, la Cobla Reu Jove la interpretarà amb la participació del percussionista Marc Vall, que avui també intervindrà en diverses de les peces que escoltarem. Els dirigeix el director convidat, Miquel Massana. Abans, però, permeteu-me un recordatori obligat, és la necessitat, obligació, de mantenir la mascareta posada durant tot el concert. A tots vostès, la Cobla Reu Jove, i aquest és Magí de les Timbales.
Yeah, because